10, 5, 4, 3, 2, 1, som-hi! 50, dreta 7, tope, 150 vistos, a dalt, dreta 9, tope, amb resentet, 80, dreta 8, ràpida, i ojo, frenar 60, cruce esquerra 3, cruce esquerra 3, per dreta 7, rapidíssima, 60, mica tard, esquerra 7, possible, tope, 150, al fons, ojo, frenar, cruce dreta 3, estenca 2, 3, estenca 2, 100, abret i mica tard, esquerra 6, possible, tope, per dreta 7, llarga, tope, 60 puges, toca herbes, esquerra 8, tope amb fe, sobre pont, 100 baixa, dreta 9, tope 150, 9, tope 150, i esquerra 9, menys, ojo, frenar molt, 60, cruce esquerra 3, estenca 2, 20, esquerra 2, per dreta 3, 50, esquerra 8, tope, 60, situar a dalt, dreta 4 més, puja, per esquerra 4 més, bona, 50, resant amb esquerra 10, tope, 120 vistos, a baix, esquerra 9, tope, 250, al fondo, travessem pont, al fons, ojo, frenar, cruce esquerra 3, ample, estenca bona, per dreta 8, llarga, tope, per esquerra 9, tope, 80, dreta per esquerra 9, tope, per dreta 8, tope, amb fe, enganya, i ojo, frenar molt, esquerra 9, menys, per mica tard, dreta 5, ràpida, 40, dreta 8, rapidíssima, per esquerra 7, possible, tope, acaba, 9, molt llarga, i ojo, dreta 8, tenca 7 menys, 8, tenca 7 menys, per esquerra 7, curta, frenant molt, 40, asfalt, esquerra 5 menys, midi voreres, i esquerra 5 més, no interior, 80, situar, rotonda, vale, feinets i per dins, a poc i per dins la rotonda, dos voltes. A poc, 100, zigzag, tope, 100 més, bot i final. Vale. A la dreta, baixat 5. Sí, no? Ha anat bé, eh? Sí, ara més bé.